I superant expectatives de públic, que crec que això també és important, és de celebrar doncs poder fer aquesta commemoració. Que hi haguessin altres maneres de resistir el franquisme. I penso que aquesta exposició ho encerta abastament en aquest sentit, insistint en la importància de la col·laboració entre el món memorialístic i les institucions. Això és el que fèiem a les fàbriques, eh? No hi havia micro. Un espai molt difícil on exposar, i estem, jo crec que tots plegats, orgullosos del treball col·lectiu que hem dut a terme. Aquesta exposició pretén retre un homenatge i obrir alhora un espai de reflexió sobre aquestes generacions dels anys 60 i 70 que passaren pel Tribunal d'Ordre Públic per defensar drets que avui són drets fonamentals. Aquesta exposició té, per tant, un objectiu molt clar: reivindicar el paper de les persones corrents, de les persones de base, que es van organitzar en moviments veïnals, en moviment universitari, en el moviment obrer, etc. Pretenem posar, per tant, de relleu la contribució en aquesta construcció d'una alternativa democràtica davant d'una dictadura basada en la repressió, la por i la corrupció. Però creiem que és important donar visibilitat a tots aquests moviments de base, plantejar la història des de baix, que intenti canviar la mirada d'aquest discurs hegemònic i elitista sobre la transició, i posar en valor la pluralitat i l'acció dels qui des dels espais quotidians van bastir els monuments i els fonaments d'aquesta democràcia. Quan entreu a l'exposició veureu que les dues parts de l'exposició estan separades en les escales de l'esquerra, que són aquelles que tenen a veure amb aquells moviments socials que composen l'antifranquisme i la construcció de l'alternativa democràtica. Veureu que hi ha números a les portes de la cel·la, sisplau, seguiu l'ordre dels números, perquè quan acabeu l'última cel·la de la part de l'esquerra heu de tornar al començament, i allà estaran totes aquelles que remeten a l'espai dedicat als repressors, des de la detenció de les persones que estaven construint l'antifranquisme fins que es va arribar al responsable últim, que és Francisco Franco. En l'últim espai de tot veureu que hi ha unes taules, és l'espai assemblea. Era una pretensió de nosaltres que aquesta exposició no fos només una exposició immòbil. La intenció última de tot espai de memòria és que esdevingui un espai de debat públic. És un espai on la gent entra a parlar i a netejar una mica el seu passat. També en aquest espai trobareu, els dies que pugueu tornar, els membres de l'associació que han tingut la bondat d'aparèixer per aquí els caps de setmana quan la Model estigui oberta, per poder compartir amb vosaltres les seves experiències i que, per tant, la memòria continuï a través d'ells ramificant-ne amb les vostres pròpies. En primer lloc, m'agradaria dir que no és fàcil treballar amb l'espai, com ha dit la Carlota, però és que, a més d'això, sintetitzar tota la lluita antifranquista que va dels anys 60 fins als anys 70 és bastant complex. A la qüestió del moviment obrer, per exemple, no es pot ficar en una cel·la de 2x5. És molt difícil també posar en un plafó de 150 paraules el moviment feminista. Avui és 20 de novembre, és un dia bastant assenyalat. En aquest sentit és el dia que va morir el dictador i que, per tant, va començar la fi de la dictadura. Anem a felicitar-nos, anem a felicitar les generacions que van aconseguir els drets de reunió, que van aconseguir el dret per el dret a vaga, el dret a la lliure expressió, i ni que sigui per 5 minuts anem a gaudir del que hem aconseguit. Moltes gràcies. I després, al final, quan estem ja relaxats, o sigui, uah, tinc fins al final, no sé si donarà per tots, però havíem previst com 100 copes de cava. Thank you.
Ens convidem a venir a veure aquesta obra Dones Lliures amb el grup A Voz Ahogada, La Voz Ahogada. Hauries d'haver fet un altre fit. Et mereixies, hipòcrita, un mur a un altre clos. La teva dictadura, la teva vida d'assassí, quin incendi de sang. Podrit putxí. Prou t'havia d'haver estovat la dura fosca dels pobles, donat a tortura, penjat un arbre al fons del camí. Rata de la més mala delinqüència, t'esqueia un altre mort, amb violència, la fi de tants, des d'aquell juliol. Però l'has feta de tirar espanyol, sol i hivernat, gargall de la ciència, amb tu fa sang i merda, sa excrementia. Glòria del Bunyol, ha mort el dictador més vell d'Europa. Una abraçada a tots i alcem la copa! Gràcies, Mireia. I ara us aneu apropant.